Un altre any, només. Amics meus, no m'explicareu, en tinc prou per viure un any. Només un altre any. Un any és prou temps per enamorar-me de 20 dones i de 30 ciutats. Un any és prou temps per donar la idea al cos de la Suprema. Perquè una eterna qualsevol eviti una noia qualsevol. Perquè ens dirigim cap a una mà i ens doni a la seva falda la clau de tots els llocs. Un any és prou temps per viure tota la meva vida, d'una vegada, d'un petó, d'un tret, que posi fi a les meves preguntes i a l'enigma del barreig dels temps. Amics meus, no moriu com us podíeu morir, si us plau, no us moriu, espereu-me un any. No, un any, només un altre any. Potser acabarem una conversa encetada i un viatge començat. Potser canviarem les idees per un tomb pel carrer, lliures del rellotge i dels estenats. Hem traït algú per anomenar cada ocell país, per anomenar cada terra, fora de la ferida, escuma, per terme els murmuris. Potser protegirem la llengua d'una expressió que no volem dir i d'un cant que no volem cantar als sacerdots.